La Festa Major de Canovelles té espai per la solidaritat. Dissabte al migdia, a la plaça de la Joventut, mitja dotzena d'entitats han participat a l'anomenada Tapa Solidària. Com cada any, i ja en van 8, es busquen així fons per Bethesda, l'entitat que recull aliments i productes de primera necessitat pels casos d'emergència social que hi ha al poble. Per 6 euros, cada veí ha pogut dinar i degustar una tapa feta per cada entitat. Sí, la verdad que es muy positivo el balance porque en estos 8 años hemos visto que no solo la gente nos apoya bastante comprando los tickets, sino que las asociaciones se comprometen mucho con nosotros y colaboran año a año, llegando este año, igual que el año pasado, a 11 asociaciones. La verdad que es una gran alegría para nosotros saber que contamos con el apoyo no solo del ayuntamiento, sino de todas las asociaciones del pueblo. Associacions que han venut fins a 600 tiquets. Al final han estat 11 les entitats que han participat, cadascuna amb una tapa, de manera que han mostrat la gran diversitat culinària que hi ha al municipi. Doncs avui, a l'etapa de l'Hogar Extremeño, que participem aquí en el Vermut Solidari, el que fem és la panceta amb pebrot verd i un trosset de pa. És un montadito, la panceta típica extremenya, dels porcs que tenim allà, ben alimentats amb les aglans. És una tapa boníssima. Bueno, la tapa que tenim és la mateixa que vam fer l'any passat, que va tenir bastant d'èxit, que és una tapa que està feta amb tonyina, ou dur, cranc i maionesa. Pota de cranc i maionesa. La principal tasca de l'associació Bethesda és la de recollir aliments i productes de primera necessitat, però també fan tasques de conscienciació al municipi.